rogatori, perquè és una mica el que ha anat sortint en premsa tots aquests últims mesos, i hem volgut fer, sense cap intenció moralista ni molt menys, hem volgut fer donar una mica d'optimisme o de bona llum de que no tot és dolent. Per tant, el que he volgut fer amb aquesta presentació és una comparació entre, diguem-ne, entitats que treballen pels altres de forma altruista i altres entitats o empreses que s'han aprofitat de la gent. Començarem una mica pel bònum, per això hem dit el bònum, la gent que de forma altruista ajuda els altres, i el màlum serien les entitats, diguem-ne, de comportaments moralment i fins i tot legalment discutibles. Començarem pel bònum, parlaré, com no, de la plataforma d'afectats per la hipoteca, coneguda recentment per les seves accions. Algunes d'elles potser hi ha gent que pot pensar que són discutibles, però bé. Comentarem que la plataforma d'afectats per la hipoteca és una entitat o una associació creada fa uns 4 anys, que va tenir un gran impuls arrel del moviment del 15 de maig. És una entitat que no cobra, és totalment gratuïta, que es tracta, els seus objectius és ajudar a les persones afectades per les execucions hipotecàries, la gent que per diferents motius, perquè s'han quedat sense feina majoritàriament o perquè s'han vist superats pels seus deutes hipotecaris, tots no han pogut fer front als rebuts de la hipoteca, de la seva primera vivenda. Com ja sabeu, aquesta entitat està organitzada amb agrupacions locals, n'hi ha una a Barcelona, n'hi ha a Sabadell, n'hi ha a Terrassa, també hi ha altres llocs de l'Estat, i bàsicament fan podríem dir que farien 3 campanyes, 3 tipus de campanyes. Una que es diu Stop Desnonaments, que és anar a impedir físicament el desnonament d'alguna família. Es planten davant del domicili quan ha d'anar el dia que toca fer el desnonament, que apareix l'agent judicial i tota la policia i demés, i impedeixen de fer el desnonament. Aquesta és una de les campanyes habituals de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Una altra de les campanyes és la iniciativa legislativa popular de la dació en pagament. Van recollir 1.400.000 signatures. Ara em convidaven a anar de viatge, aquí senyor. Bé, va recollir 1.400.000 signatures de ciutadans a favor de la dació en pagament, i aquest tema s'ha presentat al Congrés. El Partit Popular es va veure obligat una mica per la pressió del carrer a acceptar a tràmit aquesta ILP, i ara està en procés de discussió, diguem. I la tercera campanya que porta a terme la plataforma d'afectats per la hipoteca seria el que diuen els scratches, que en català ho han traduït com escarnis o escarns, que es tracta de personar-se davant dels domicilis de diputats, majoritàriament del PP i crec que d'alguna Convergència o d'Unió s'hi ha donat, a personar-se davant del seu domicili i muntar una concentració davant per fer pressió. És una de les que potser pot generar una certa controvèrsia, però bé, és una de les que fan. Una mica per situar el tema, donaré 4 dades de la magnitud del problema dels desnonaments. El problema més greu és que la majoria d'hipoteques, la vivenda no respon del crèdit bancari, de la hipoteca. Per tant, donada la pèrdua de valor de les vivendes respecte al preu de tasació, que a més les tasacions les feien els bancs, també les entitats, diguem-ne, entre cometes, lligades als bancs. Doncs donada la pèrdua de valor, la gent es queda sense la vivenda i a més li queda un deute pràcticament de per vida, el qual se li impedeix qualsevol possibilitat de tornar a arrencar, de tornar a tirar endavant. Faré una distinció entre l'execució hipotecària, que és quan s'inicia el tràmit, quan algú deixa de pagar la hipoteca, s'inicien els tràmits judicials, i el llançament hipotecari, que és quan et foten directament al carrer. És quan se't presenta l'agent judicial i et foten fora de casa. A Catalunya, en el període de 2007-2011, hi han comptat unes 65.600 execucions hipotecàries, gent que no ha pogut fer front als pagaments de la hipoteca. I si ho mirem a nivell de l'Estat,
en aquest mateix període més o menys, del 2008 al 2012, hi ha hagut uns 260.000 desnonaments, que és una quantitat molt gran. I a més també hem de portar uns 273.000 desnonaments de gent que estava de lloguer. O sigui que ens anem a mig milió de famílies que d'una manera o altra han perdut la seva vivenda i han hagut de superar aquest tràngol com han pogut. També cal recordem, per situar el tema, que hi ha una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que va considerar que la llei espanyola era abusiva. La llei hipotecària espanyola, que té més anys que la punyeta, va considerar que tenia clàusules que eren abusives i que obliga el govern espanyol a modificar-la. Normalment això encara no s'ha fet, però els desnonaments tampoc s'han aturat. Potser preventivament seria bo que aturessin els desnonaments o els frenessin d'alguna manera. Doncs aquest és una miqueta el tema que volia introduir un bònum de la plataforma afectats per la hipoteca. Ara parlaré dels màlums, parlarem dels bancs i caixes i de les participacions preferents. Tothom n'ha sentit parlar més o menys, però m'explicaré una miqueta què és això. Això és una mena d'acció, és un valor financer, com una mena d'acció, que és perpetu, com les accions, que no tenen venciment, que la rendibilitat no està garantida, depèn de la funció del mercat, que a més, igual que les accions, no estan garantides pel fons de garantia de dipòsits, que garanteix fins a 100.000 euros de calés per particulars, i que a diferència de les accions no dona dret a vot a les assemblees d'accionistes dels bancs. Per tant, aquest valor que són les participacions preferents, bàsicament són aquestes les característiques. Això, sobretot de forma massiva, es comença a implantar a partir de l'any 2010. Els bancs i caixes tenien uns problemes de liquiditat bastant importants i van començar a generar aquest tipus de productes i a vendre'ls, i es van dedicar a vendre'ls a persones que no eren els perfils que tocaven. Aquest producte era un producte pensat per inversors que sabien en què invertien, gent acostumada a invertir en productes financers, i en canvi aquest producte va ser col·locat a persones, el perfil tipus era una persona gran. Hi ha hagut casos de gent de 80 anys, de 90 anys que tenen preferents, persones grans sense coneixements bancaris. En molts casos els enganyava directament, se'ls deia que aquí no hi havia cap risc, que es podia recuperar els diners en pocs dies, en fi, tota una sèrie de coses que a l'hora de la veritat no han estat així. A més, segons la normativa europea MiFID, les persones a qui se li ven aquest producte han de passar un test d'idoneïtat, que és un formulari que l'han d'omplir ells, i en la majoria de casos aquest formulari l'omplia l'empleat de banca i li donava a la persona que el signés. Les persones que aquest tipus de persona gran i tal és una persona que tota la vida ha confiat en el seu delegat de la caixa, en el seu treballador de la caixa del costat de casa seva, que pràcticament era com un fill i que en molts casos s'ha traït, que és el que considero jo més greu, s'ha traït la confiança que aquestes persones havien dipositat en ells. Cal dir que els bancs van començar a promoure aquests productes, donant comissions als seus treballadors que anaven venent més i pressionant els treballadors perquè anessin col·locant aquest tipus de participacions preferents. Fins al punt que alguns treballadors de banca també s'han vist afectats per això. Quan arriba el moment en què els bancs comencen a tenir uns problemes de liquiditat molt importants i comencen a aparèixer les pèrdues, llavors la gent que intenta recuperar aquests diners senzillament se'n va al banc i li diuen que això és el que hi ha, que això és un producte que ara no té valor i que se'l guardi, que dintre de 10 anys o 15, que ja veurem i tal i qual. Llavors una mica en la pressió social s'ha aconseguit algunes solucions tipus de canviar-ho per accions del banc, una part amb accions del banc i una altra part amb obligacions a 10 anys, per exemple. El que passa que potser una persona de 85 anys donar-li obligacions a 10 anys no sé fins a quin punt li serveix per molt. I en el cas dels bancs intervinguts, com Bankia un d'ells, o Catalunya Caixa aviat i Caixa Nova Galícia, doncs es veuran les persones que tenen aquest tipus de productes es veuran obligats a assumir unes pèrdues que van entre els 30-40% i el 60% del valor, que és el que van decidir últimament per al cas de Catalunya Caixa. Vull destacar el cas de Bankia. El cas de Bankia em sembla
particularment escandalós. Per una banda perquè se'ls van col·locar les participacions preferents, com deia, persones que no eren el perfil per aquest tipus de productes. Aquestes participacions preferents després els van canviar per accions i ara fa poc l'acció de Bankia va caure al nivell d'un cèntim d'euro per acció. Exactament en aquest moment no sé com està, però crec que quan es va fer el canvi estaven sobre els 2-3 euros per acció i ara han quedat a un cèntim. O sigui, és més barat comprar un xiclet que no... És més car comprar un xiclet que una acció de Bankia, no? Llavors aquesta gent pràcticament ha perdut tots els calés, o almenys de moment en aquest moment cap cosa s'ha perdut tots, i el qual encara és més escandalós. Doncs ara seguirem una miqueta per aixecar una mica l'ànim, continuarem un altre cop amb els bònums. Parlarem una mica d'una entitat que també fan, entitats que fa molts anys que treballen pels veïns, parlarem de les associacions de veïns i veïnes dels diferents barris de Barcelona. Hola, loco, vamos a ir por la carretera, ¿no? Estan agrupades amb la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona, la FAB. N'hi ha més de 100 a Barcelona, de diferents barris i zones. Els objectius de les associacions de veïns, que més o menys tots coneixem alguna, tenim alguna propera, és la millora de la qualitat de vida al barri, la defensa d'interessos col·lectius, fomentar les relacions de veïnatge, promoció de la memòria col·lectiva, també intervenció a l'hora de posar parar-li els peus, diguem-ne, a l'Ajuntament amb el tema dels equipaments. Aquí al poble no han tingut els veïns han tingut unes guerres molt importants en tot el tema del 22 de roba i sobretot per preservar el patrimoni, aconseguir una biblioteca, per exemple, o equipaments d'aquest tipus. També des de fa uns pocs anys, uns 6 o 6 anys, s'han dedicat també a portar la gestió dels centres de barri, diferents equipaments municipals que s'han fet, que s'ha fet signat un acord de gestió amb les entitats de veïns. Elles fan cursos, es fan activitats, teatre, diferents activitats que afavoreixen la cohesió social i la relació interveïnal i també suport de persones desnonades i col·lectius marginals, en fi, la gent que viu per les fàbriques que viuen per aquí abandonades, etc. Cal dir que el que és el nivell de districte, perquè veiem una mica la magnitud, a nivell del nostre districte hi ha 15 associacions de veïns que estan afiliades a la federació. Desconec si n'hi ha alguna que no està apuntada, però vaig voler comptar-les i en surten 15 el que és el districte de Sant Martí. Continuant amb el tema dels bònums, de les entitats, diguem-ne, que treballen pels altres, també he volgut incloure la Fundació Formació i Treball, que tothom més o menys coneix com Càritas, que està situada als límits entre Sant Adrià del Besòs i Barcelona. És una entitat fundada fa 20 anys que té com a lemes d'actuació, com a valors, la transparència, el voluntariat i l'autofinançament, a voler aconseguir l'autofinançament. Té diverses seus, la Fundació Formació i Treball, la que diguem-ne està en el nostre districte, està al carrer Llull 430, com us deia, just on comença Sant Adrià del Besòs. Tenen una botiga de roba de segona mà, mobles, etc., que la gestionen amb els voluntaris, que més, si tens alguna cosa que no vols, algun moble que està més o menys en bon estat, pots agafar el cotxe i portar-lo allà, ells te'l recolliran, el restauraran si veuen que es pot restaurar, si no suposo que se'l deuen desfer, però en principi ells el recuperen i el posen a la venda a la seva botiga. Igualment ho fan amb la roba, ho fan amb joguines, ho fan amb diferents, jo he portat diverses vegades diferents productes que ens surten. Un dels objectius de la Formació, Fundació i Treball, que per això es diu així, és afavorir la inserció laboral. Té 4 programes de treball. El programa... Permeteu-me... El programa Incorpora, que és per afavorir la inserció laboral de col·lectius amb especials dificultats. El programa Reincorpora, que és per afavorir la inserció laboral de presos. Programes contra la discriminació per raons de sexe i de raça. I programes d'orientació, que és per
perquè la gent pugui tornar al mercat laboral i pugui continuar trobant una altra feina. Ara això està molt fotut. Alhora té una empresa d'inserció laboral, tu pots anar allà a demanar un perfil i després que te'l busquin, i també la Fundació Formació i Treball fa cursos de formació. Té una sèrie d'empreses de serveis que donen directament ells, amb personal, que parlàvem aquí, amb personal en dificultat per trobar feina. Donen serveis de neteja, de recollida de mobles i roba, gestió de deixalleries, hi ha algunes deixalleries que la porta directament la Fundació. Crec que n'hi ha una a Vallbona, la sortida de Barcelona, que la porten ells, i també rehabilitacions d'edificis, de reparacions domèstiques, de paleta, etc. Una miqueta, aquest és el perfil que volia ensenyar-los de la formació, Fundació i Treball i les associacions de veïns. Ara farem un salt amb els màlums un altre cop, parlarem una miqueta per sobre de la corrupció política, aquest és un tema que dona per estar xerrant tot el matí. Bàsicament he volgut intentar, com és un tema tan extens que hi ha molts partits i moltes persones afectades, he volgut intentar fer agrupar una mica els casos que he anat trobant més significatius. Parlarem primer una miqueta, farem una mica de definició, diguem-ne que la corrupció política seria l'aprofitament d'un càrrec públic o d'uns coneguts o d'algú que està en un càrrec públic en benefici propi, personal propi de la seva butxaca o dels partits polítics en els quals milita i dels quals forma part. Jo he classificat la corrupció en 3 tipus, una que seria el finançament il·legal de partits, una altra que podria ser directament el robatori de diners públics, o sigui, fotre la mà, que tots entenem com fotre la mà a la caixa, i una altra tercera que podria ser les dues alhora. Si mirem, ja a la Viquipèdia sobre aquest tema hi ha una llista de potser 60-70 casos amb el partit afectat, i veiem que els partits afectats són el PP, el Partit Popular, el Partit Socialista Obrer Espanyol i el PSC també, clar, evidentment, Convergència i Unió, Izquierda Unida, Unió Mallorquina, que pràcticament la seva direcció va ser escapçada per culpa de la corrupció. La mateixa monarquia ha estat greument afectada per problemes de corrupció i fins i tot el Consell General del Poder Judicial també es va veure afectat. Però també no tot és dolent, hi ha partits que no tenen cap persona imputada, i podem parlar d'Esquerra Republicana de Catalunya, que no té ningú imputat, podem parlar d'Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, que tampoc té ningú imputat, podem parlar dels Ciutadans, que tampoc hi ha ningú imputat, i podem parlar de Solidaritat per la Independència, que tampoc té ningú imputat. En el cas d'Esquerra i Iniciativa, tots sabem que van tenir responsabilitats del govern d'un cert nivell i que a més tenen molta presència en el món municipal, i és bo saber que hi ha partits que aquest tema, quan se'ls apareix algú, maten de socarrer. Altres, en canvi, sembla que han estat convivint durant anys i anys amb la corrupció. En el cas del Consell General del Poder Judicial, tots recordem el senyor Carlos Díbar, que es dedicava a fer els seus viatgets a Marbella, amb sopars i hotelets de luxe a càrrec de la institució. Després de moltes pressions es va veure obligat a dimitir, que no volia plegar, i finalment el van fer plegar, però crec que la pressió encara no hi ha anat i no sé si et sembla indicar que no. En el cas de partits podem parlar del PP, hi va haver fa uns anys el cas Naseiro, que va ser un cas de finançament il·legal que es va descobrir perseguint un tema de narcotràfic i que al final va acabar sent arxivat perquè les escoltes telefòniques s'havien fet pel narcotràfic i no per la corrupció política, doncs allò es va acabar arxivant per un tema, aquesta argúcia legal. El cas Andratx de Mallorca, que és un tema de corrupció urbanística, de requalificació de terrenys, etc. Tenim el cas Fabra, tràfic d'influències, el senyor Carlos Fabra de Castelló. És un tema que en aquest moment està sota judici. Tràfic d'influències, diu que el senyor Fabra és la persona de l'Estat a qui li ha tocat més vegades el premi gros de la loteria, no se'n va saber com. Sembla ser que el senyor aquest o té molta sort jugant a la loteria o d'alguna manera o altra aconsegueix els bitllets premiats per poder declarar-los com a ingrés sense haver de pagar impostos per això.
Tenim el cas Gürtel, aquest cas Gürtel que està en investigació judicial i que té diverses ramificacions. Aquí recordem el tema dels vestits dels camps. El senyor Camps de València va ser absolt del tema dels vestits, tot i que se'ls va veure molt el llautó. I el cas Gürtel continua encara amb investigació judicial. És un cas de finançament il·lícit de partits. Podríem comentar, com no, pel que fa al PP, el cas Bárcenas, els famosos sobres del senyor Bárcenas, que sembla ser que a la seu del PP presumptament repartien sobres i que a més ho van posar en una comptabilitat, perquè són gent força curosa fent les coses, ho van posar en una comptabilitat que va apareixent en capítols del diari El País, va apareixent a poc a poc. El País i el Mundo també han aparegut coses sobre aquest tema. Aquest tema que els Bárcenas està a la cresta de l'onada, diguem-ne, està en investigació judicial i ja veurem com acabarà, de moment van apareixent coses. Podem parlar del cas Emarsa. Emarsa és l'entitat que gestionava les aigües de València, el subministre d'aigua a la ciutat de València, i que aquí senzillament tota una sèrie de persones es van conxorxar per fotre mala caixa i endur-se calés a base d'inflar factures i de posar factures i coses falses, coses molt més grans. I per acabar una miqueta el cas Palmarena, acabar la part del PP, el cas Palmarena, n'hi ha molts més, vull dir, si es busca la llista de Viquipèdia n'hi ha per un tren. El cas Palmarena, que és el que va afectar el senyor Matas, l'expresident del govern balear, que va fer servir el càrrec per enriquir-se, diuen que s'havia comprat un palauet noucentista a Ciutat de Mallorca, i que aquest tema està sota investigació judicial encara, com la majoria de casos, i que ja veurem com acaba tot això. És el que el va obligar a dimitir, després va estar un temps fugit, en fi. Si ara passem a parlar del PSOE, podem parlar del cas Finesa, que també és un cas de fa anys. És un cas de finançament irregular de partits que va acabar en condemnes. Podem parlar d'Andalusia del cas ERE, el cas de les... en aquest cas, tota una sèrie de polítics, crec que algun d'Izquierda Unida inclòs, doncs es van conxorxar per tramitar jubilacions il·legals, o sigui, jubilacions anticipades que no tocaven, incorrectes, il·legals. El cas AVE, que és una derivació del cas Finesa, també són comissions pel tema de les obres de l'AVE. Podem parlar del cas Mercury, que ha afectat el senyor Bustos de Sabadell, també és un cas d'enriquiment il·lícit, a fotre diners a la caixa, que està sota la judicial, i el cas de Pretòria, que va afectar l'alcalde de Santa Coloma de Gramenet, i que també està en investigació judicial. I ara passem una miqueta a Convergència i Unió, per no allargar-me gaire més. Tenim el cas Pallarols, que està encara en temes judicials, perquè s'havia arribat a un acord, però aquest acord va ser tirat enrere per la justícia. És un cas de finançament il·lícit de partits. La Conselleria de Treball, que en aquells temps, i estem parlant això de finals dels anys 90, la portava Unió Democràtica, doncs va cobrar uns cursos de la Generalitat, uns cursos de formació ocupacional que no va fer. Bàsicament el cas el podríem resumir així. És un cas en el qual hi ha hagut algunes persones condemnades i és possible que algú acabi la presó, tot i que ja en parlarem. Podem recordar el cas Palau amb el senyor Millet, el gran especialista, el senyor Millet, del doble o res, o sigui, de doblar factures, cobrar de les administracions factures doblades a preu, que també està en cas d'investigació, que es parlen de 20 o 25.000 milions d'euros d'estafa, i que el senyor Millet està tan tranquil a casa seva fent el vermutet en aquest moment. Podem seguir ara amb temes ja més propers. El cas ITV, que és el que ha afectat l'Oriol Pujol, un dels fills de la família Pujol, que és un cas també d'adjudicació irregular de les ITVs a una empresa, comissions pel mig, també com sempre. És un tema que està sota investigació judicial, però el senyor Oriol Pujol encara continua sent diputat, ha dimitit dels seus càrrecs a Convergència, però continua estant de diputat. Perquè aquí en aquest país sembla que no dimiteix ningú. I també recordem el cas Manga, en aquest cas també està en investigació judicial, és un cas de finançament irregular
que si no recordo malament ha afectat algun alcalde de Convergència de la Selva, de Sant Hilari Sacalm, si no recordo malament. I per acabar el tema de la corrupció, parlarem de la monarquia, com no, amb tot l'espectacle que ens està donant la monarquia espanyola aquests últims mesos. És digne d'un sainet, es podrà fer en tot això, quan acabi tot això i estigui tot més o menys més acotat, se'n podrà fer un col·laborat de gran èxit internacional. Podem parlar del cas Urdangarín, tots sabem qui és el senyor Urdangarín, il·lustre jugador del handball del Barça, un esportista de primer nivell i també un xoriço de primer nivell pel que sembla, un presumpte xoriço de primer nivell, per dir-ho exactament, per no fer servir coses que està en la investigació judicial. És un tema que està en investigació judicial, sembla ser que aquest senyor amb la seva dona, la infanta Cristina i tota una sèrie de socis en aquell moment van muntar una empresa que es dedicaven a fer petites extorsions a companyies fent servir el seu pare, el seu sogre, diguem-ne, la seva posició dintre la família real. I tots hem pogut veure aquesta setmana com el senyor Urdangarín ja ha posat terra pel mig i se'n va al Qatar. Només cal recordar que al Qatar no hi ha tractat d'extradició, per tant, si el jutge arribés a acusar el senyor Urdangarín i fins i tot la infanta Cristina, si és que marxa també cap allà, doncs si s'arriben a acusar formalment no se'l podrà portar cap aquí perquè no hi ha tractats d'extradició i això és una autèntica vergonya. I per acabar, i tornem ja al ONU, faré un petit incís de l'Assemblea Nacional Catalana, de nosaltres, diguem-ne, nosaltres mateixos. Nosaltres formem part de l'Assemblea Nacional Catalana, com he dit, som de Sant Martí per la Independència, del grup local de l'Assemblea. La intenció de l'Assemblea és aglutinar l'independentisme, és una entitat que no forma part de cap partit polític. Nosaltres no formem part de cap partit polític, senzillament som de l'Assemblea. L'Assemblea de Catalunya el que vol és aconseguir la independència per mètodes democràtics i pacífics, la independència de Catalunya per mètodes democràtics i pacífics. Les seccions locals funcionem de forma força autònoma, muntem paradetes, fem records de xerraires, aquí tenim uns companys de la secció local de l'Hospitalet que han vingut a veure com ho fèiem, perquè ells també ho volen reproduir. El districte, com deia, som Sant Martí per la Independència. Organitzativament està format per un Consell Permanent, que seria els que diguem estan al lloro de tot i porten el que és la representació, i un secretariat bastant ampli que inclou les seccions territorials, les seccions locals. Recordem les marxes per la independència que es van fer just abans de la Diada del 2012. Aquestes marxes començaven en petits pobles, amb els pobles d'arreu de Catalunya, i es convocava una marxa per animar la gent a anar a la manifestació, la gran manifestació de la Diada del 2012, 1,5 milió de persones que van sortir al carrer. Cal recordar que aquesta manifestació no la va organitzar cap partit polític, de fet, més aviat els hi molestava a tots, o quasi bé tots, i que la va organitzar l'Assemblea Nacional Catalana. També en una altra línia es treballa en l'objecció fiscal a Espanya, que es tracta de pagar els impostos a la Generalitat directament i no a l'administració tributària espanyola. És una altra línia que es treballa, s'està treballant en un full de ruta i de cara a la propera Diada del 2013 s'ha decidit organitzar una cadena humana, l'estil com es van fer els països bàltics per abans de la independència, una cadena humana que atravessi de punta a punta el territori de Catalunya. És un tema que ens motiva molt i que esperem que tothom s'apunti. I aquí acabo, ja no us explico més el rotllo. Agrair la seva atenció i continuarem amb cosa de 5 o 10 minuts amb alguna altra presentació. Si algú té un comentari o pregunta... Vinga, gràcies.